At the southwestern tip of Europe, almost touching Africa, lies the Iberian Peninsula. This region is walled off from the rest of Europe by the rugged Pyrenees Mountains. The coastal lowlands of the south and east are narrow and interrupted. Here, the water brought in by these methods is irrigating a sugar beet field. Irrigation also makes possible the growing of oranges and other subtropical fruits in the coastal regions. Los huertos de naranjos muestran en Valencia y en esta época invernal su máximo esplendor. Un grupo de oficiales norteamericanos, de los que llegaron con la Sexta Flota, es invitado por las autoridades y los industriales a contemplar esta riqueza naranjera en el huerto ganado totalmente al mar a costa del más meritorio esfuerzo. A partir del año 1952, el puerto de Valencia es protagonista de una serie de desembarcos anuales de buques de la Sexta Flota que desembarcan al mismo tiempo en prácticamente todos los puertos del Mediterráneo. Pero podemos poner el foco también pequeño sobre las pequeñas poblaciones donde de repente la llegada de 50 o 100 soldados norteamericanos desfilando por la calle Mayor para jugar un partido de fútbol con el equipo del pueblo suponía una conmoción. Y el señor alcalde, como era tan ràpid i tan que ho donava tot, i es prepara per vindre. L'alcalde de Rafelbunyol té que donar una explicació i solucions para que el poble s'alegre. Vecinos de Villar del Río, como alcalde vuestro que soy, os debo una explicación. Y esta explicación que os debo, os la voy a pagar. I anàrem a recibir-los allà a l'entre del poble, com si vinguera el president dels Estats Units. I els trajes de llaura que portàvem els pagava l'Ajuntament de Rafelbunyol, que nosaltres no podíem pagar-se-los tampoc. I vàrem anar allà a l'entrada del poble, al pont de la Sèquia Major, que se dia, i des d'allà les xiques anaven vestides de falleres, vàrem seguir per tot el carrer de dalt, fins ací al camp de futbol, on jugaren un partit de futbol en els jugadors de Rafelbunyol. I quan digueren que tenia que vindre els americans, però els americans que han de vindre. Pues volen vindre per veure i fer una exhibició de futbol, pues si no saben jugar. Total, que venen. ¿Y qué hay que hacer en el recibimiento? Pues todo lo que su buen criterio juzgue oportuno, mi querido amigo. El caso es que queden satisfechos. Entonces les daré una limonada. Però antes feren una visita als camps, col·lingants al poble. I a mi me llama l'atenció un xiquet que era que se ficaren dins d'un llimeral i se ficaren a menjar llimes però a morredor. I els xiquets nosaltres dèiem, ei, estos què fan? I d'ahir se'n vinguérem al camp de futbol. I l'alcalde anava davant, i l'Ajuntament, i el senyor rector del poble, i totes les autoritats. Els Estats Units d'aquell moment eren uns Estats Units que havien vist com la URSS acabava de detonar la seva primera bomba atòmica, com Xina s'havia convertit en una república popular comunista i com a la resta d'Europa sortien partits comunistes molt forts. Es podria dir de totes maneres que aquell món en el que estaven els Estats Units en aquell moment és d'alguna forma el que avui dia cada vegada està més qüestionat. Els americans eren persones com nosaltres, la talla com nosaltres tenía un poco más o menos, pero claro, més blancs. Simpàtics sí que eren, perquè a nosaltres, les que anàvem vestides de fallera i tot, ells volien parlar amb nosaltres, se rien i tot, nosaltres també se rien, però ells no ens entendrien a nosaltres i nosaltres a ells tampoc. En un principi, com desconeixíem realment la importància de l'aportació que ens feia Amèrica, nosaltres, claro, muntàrem el millor equip que teníem. En dos n'hi havien prou. Que en el camp ple, en un ambientazo, i se fiquen a jugar al futbol. I què passava? Que no sabien jugar al futbol. I allò era un cachondeo. I aquells locos de nosaltres, saps? Tiraven una pilota, al final ficaven un gol, 2, 3, 4. Quan arribàrem al sexto, el senyor Francisquet, l'alcalde, me cridava, Herrero, si fiqueu un gol més, vos tanque a tots en la presó. En valencià i fort. No, ells no sabien el que era el futbol. Jo crec que no l'haurien vist mai.
perquè una gent jove, perquè la gent en 20, 22 anys i 25 eren tots els xavals que venien, eren per saber alguna cosa. I nosaltres, parecía que volíem ajudar-los en que triomfaren un poquet, però en què, si no sabien fer res? Que les entrades que quan jugava el Real Buñol valien 3 pesetes i ese dia ficaren 5 pesetes, perquè era un partit internacional. Si el pueblo se va a creer que han venido los Reyes Magos, de regalos que le van a hacer. ¿Qué le parece? Ah, pero es que los americanos... Que si regalan cosas a los americanos. Niña, explícaselo tú. Josú. Ya lo estàs oyendo. L'aportació que se feu, o sigui, econòmicament, res. Ells arribaren i se n'anaren. I s'emportaren taronges, i s'emportaren pomelos, s'emportaren totes les flors. Anem a veure estos que fan. La gent se creu que així venen en bitllets de 1.000 pessetes. No, venen en 0 un bisque. Venen sense una puta perra. Sense una puta perra se'n van. Que mos han de deixar. Pues el que han deixat, res. Potser per la població s'havien generat unes expectatives que no es van complir, però pel país, tant política com econòmicament, l'arribada dels americans va ser clau per entendre què és el que va passar després. Si no haguessin arribat els americans, el franquisme potser l'any 48-49 hagués caigut i es va aguantar fins al 75. I es va aguantar fins al 75, entre altres coses, perquè gràcies als pactes de Madrid de 1953, Franco va poder entrar a la ONU, Franco va poder entrar a tots els organismes internacionals, se li van obrir les portes del comerç internacional i sobretot va rebre una pluja de milions. Yo creo que Berlanga está queriendo reflejar un humor que está escondidito en el punto de vista de los españoles, pero no precisamente del pueblo que no sabía ni dónde estaba América, sino más bien de la clase franquista. Quizá hay un puntito de lo que los españoles creían que eran los americanos, una especie de sueño. Els trajes eren llogats i en acaben, quan passat tota la festa, anaren i agarraren i es tornaren, que eren alquilats. Eren alquilats. Tot, era tot alquilat. No teníem res propi, només que el moño. Ahora solo queda quitar toda esta tramoya de en medio. Las flores falsas, los trajes falsos, las falsas paredes y los falsos sombreros de cartón de unos falsos andaluces. Vaya, todo va quedando en orden. Nadie se acuerda ya de nada. Ahora la consigna es no preocuparse.